El barri de la Vila d'Ontinyent ha sigut el punt neuràlgic de la Fira de les Associacions que enguany s'ha celebrat a la capital de la Vall d'Albaida. Artesania i productes casolans han sigut els protagonistes. Després de l'èxit de l'any passat, el Consell Local de la Joventut d'Ontinyent ha celebrat la segona edició de la Fira d'Associacions, ampliant la proposta i convidant a entitats i col·lectius diversos de la Vall d'Albaida i comarques veïnes. Ahir diumenge, per tant, la fira va omplir de paradetes el barri de la Vila, aconseguint així els objectius de la convocatòria, ja que s'ha potenciat els productes de proximitat, l'economia local, l'artesania i l'associacionisme comarcal, on entre altres han estat representats l'IEVA, l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, l'Associació Espanyola per a la Salut i l'Esport, Esquerra Unida, Bouen Corda o Fira Vila, col·lectiu que realitza la seva pròpia fira l'últim diumenge de mes i que ahir, per tant, coincidia amb aquesta. El que volem fer és que tornar a recuperar el veïnat, la col·laboració entre la gent i ja deixar de ser tan individualistes. Per a participar tan sols teniu que vindre a les assemblees. Les assemblees les fem el segon diumenge de cada mes en la Casa de Cultura de la Vila i el dijous abans de la fira a les 9 de la nit també en la Casa de Cultura. Cada associació va disposar d'un estand informatiu on donar a conèixer el seu treball, els projectes que estan duent a terme i les pròximes activitats. Per altra banda, es programaren una sèrie d'actuacions i exhibicions al llarg de tot el matí, entre altres, com veiem, de Pam Pam Dansa, Ad Libitum, el grup El So de la Solana i el grup de Dolçaines La Colla.